La Fira de Sant Isidre és el punt de trobada de la gent de Viladecans, del comerç, de l'activitat econòmica, on està pràcticament representat tot Viladecans, no? Ens mancava ja el poder fer aquesta trobada. Enguany la tornem a fer, celebrem el 50 aniversari que no vam poder celebrar l'any passat, i novament, com sempre, la fira tindrà novetats amb el camp agrari, la presentació del xerri, la presentació d'altres productes i també el que és tot el conjunt d'activitats que tant les associacions, les entitats, perquè també hi ha la fira d'entitats, com també el sector agrari, el sector alimentari de la ciutat, tenen previst per fer un esdeveniment popular on la ciutat es torni a trobar. Tomàquet xerri va vindre d'un estudi que vam fer a Promoció Econòmica, i es va veure, doncs, que teníem que promocionar, doncs, un producte, com altres anys havíem promocionat, doncs, la carxofa, també promocionat la carbassa, i el tomàquet xerri és un producte que a part que té 100 mesos de mercat, perquè es comença a collir ara, doncs, a finals de maig i primers de juny, però que arriba fins a desembre. Això vol dir que té una llarga durada, en el sentit que comercialment és interessant. Per què? Pues perquè durant 6 mesos aquest producte està ara al mercat. Viladecans vam creure apostar per aquest tomàquet xerri, perquè no n'hi ha molt d'aquest tomàquet, ni hi ha molta promoció, i nosaltres creiem que aquest tomàquet és realment espectacular. Hem animat, doncs, a tot l'eix comercial de Viladecans a ser present en aquesta fira. Aquest any hem tingut, doncs, molta presència de comerç local, animant també a veure tota la pagesia, la gastronomia, o sigui, al final és un motor econòmic de la ciutat molt important, no? És una de les fires, crec que és la primera o la segona fira de ciutat on més siguin el motor econòmic de la ciutat, no? Es mou, evidentment, molta gent de comarca, de fora de la comarca, i això és un potencial que tenim a Viladecans que hem de mantenir, i esperem, doncs, retrobar-nos 50 anys més, no?, a les nostres generacions, que conservin aquesta fira amb aquest nivell tan alt que tenim. El repte, com tota la mostra, volta sobre els engranatges. O sigui, els engranatges signifiquen que el poble de Viladecans és una factoria. En aquesta les factories, les màquines funcionen amb engranatges. Nosaltres som els engranatges d'aquest poble. Llavors, hi haurà uns engranatges que s'aniran passant a través de la gent que hi hagi a la plaça de la mostra, que aniran rodant i aniran passant fins a arribar a l'escenari de la mostra. En l'escenari de la mostra hi haurà un lloc on es col·locaran aquests engranatges, i després hi haurà una sorpresa. Podeu venir al repte perquè tu ets la peça clau.